verdad ha sido todo un éxito, como las dos anteriores que la hicimos en Mataró y la hemos abierto a la comarca, en la cual hoy nos encontramos en San Vicente de Montal, pues bueno, disfrutando de esta jornada, la cual pues hemos tenido una participación de 110 crías. La verdad ha sido todo un éxito, porque trasladarlas aquí como las niñas del pueblo, pues la verdad que estamos muy contentos. Bueno, es gratificante porque tenemos un grupo de niñas, tanto futbolistas como yo de árbitras, que cada año venimos a hacer pues esta jornada, que son muy gratificantes. Això pel Club de Futbol Sant Vicentí representa una jornada de futbol femení en la qual juntem més de 100 noies amb un poble petit com és Sant Vicent de Montal, i en el qual fem un esforç molt gran des del club i des de l'entitat per poder confeccionar i fer tot això. Bueno, porten 3 anys fent això, de futbol femení, aquí. Bueno, no, cada any es fa en un lloc del Maresme diferent i bueno, va evolucionant bé i l'organització està molt bé. Han fet diversos grups de noies de diferents edats on van practicant tàcticament tot i està molt bé. Sí, jo crec que és una bona manera de retransmetre el futbol femení i les ganes que tenen moltes nenes de jugar i de practicar aquest esport. És un bon moment per fer-ho.